ara no sé si diuen com podeu, que ens venen a fer el marc de signatura de temes actuals de comunió. Ja sabeu, Torraia ja us va explicar com anaria la signatura, no? Els 8 conferenciats que passaran, després la despesa que heu de fer, això ja esteu, avisats i sabeu com. Avui tenim el primer conferenciant, és una persona amb una llarga trajectòria en els hàbits financers, caixa... No se sent. No se sent. Vull dir, a més, o... Hi ha algun... Si m'ho trobo? Millor. Sí, algú va ser allà i digueu millor. I que avui la persona que t'acompanya, que és el doctor Antoni Serra Ramoneda, té una llarga trajectòria professional, tant en l'àmbit universitari com en l'àmbit financer barra caixes. Us explico molt breument, no detallaré quin és el seu currículum, però potser els moments més destacats de la seva, aquesta llarga i dilatada trajectòria professional. En l'àmbit universitari, potser destacar que va ser rector de la Universitat Autònoma de Barcelona de l'any 80 al 85, ara ho estàvem recordant. Va ser l'any en què es va dictar la primera llei d'universitats de la democràcia, l'any 83, i amb ell li va tocar reformar l'autònoma, adaptar-la en aquests nous temps. Podria dir que és un dels artífecs de la construcció de l'autònoma actual, tal com la coneixem. En el seu mandat de rector es van crear els grans centres de recerca que encara avui persisteixen, com és el Centre de Recerca Matemàtica, un dels més reconeguts ja a nivell mundial, com és el Centre de Microelectrònica, com és l'Institut d'Economia, també. És a dir, com a rector va fer una molt bona feina, jo diria, amb els que en aquells moments estàvem començant la carrera universitària, de que va ser un referent la seva feina feta allà. En l'àmbit universitari també destaco que l'any 2006 va ser el primer president de l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, el que avui coneixem com a ACU, l'Agència de Qualitat ACU. Ell va ser-ne el primer president. En l'àmbit també universitari és catedràtic. Ara, en aquests moments, emèrit, és catedràtic emèrit de l'Economia de l'Empresa o Organització d'Empreses, que es diu així, i presideix una càtedra que porta el seu nom, la càtedra Antoni Serra Ramoneda de la Universitat Autònoma. Aquest seria el seu paper en l'àmbit universitari, que de fet és el més important. Si alguna cosa s'ha destacat a la seva trajectòria, almenys jo, destacaria aquesta. Però tampoc podem oblidar el paper que ha tingut en els àmbits fora de les aules. Ha estat una persona molt rellevant en el paper de les caixes a Catalunya. Durant molts anys, no sé quants, doctor Serra Ramoneda, 20 anys. Ha estat president fins al 2005? 2004. 2004. Ha estat president de la Caixa de Catalunya, ha format part de molts consells d'administració d'empreses, ha estat patró de moltes fundacions d'àmbit cultural, jo no ho relacionaré tot, tampoc ho he portat, però potser se'l coneix més per aquest paper a dintre de les caixes. L'any passat va treure un llibre que es diu Els errors de les caixes. I aquest és el motiu en el qual l'hem portat aquí, és a dir, que ens doni quina visió té sobre què s'ha fet, què ha passat, com és que caixes, i aquí al Maresme, concretament a Mataró, en tenim un bon exemple, quins errors hi han comès que hagi portat a Caixa de Laietana a la seva pràctica de desaparició. Caixes com jo, que sóc nascuda a Manlleu i que havíem viscut institucions com la Caixa de Manlleu, que semblava ja formava un part del poble amb més importància gairebé que els propis ajuntaments, i de cop les veus desaparegudes, sense paper. Una cosa impensable, perquè a més s'ha produït d'una manera molt repentina. No? Aquest és el tema que voldríem tractar avui en aquest cicle de temes d'economia. És a dir, quina visió ens donaria el doctor Serra Ramoneda, que ha viscut aquest procés molt de prop, que ha ajudat a construir caixes i que n'ha vist la seva desaparició. Quins errors s'han comès? Eren necessàries les caixes? Havien de desaparèixer? Aquestes són les preguntes que ens formulem. I per què? I que demanarem al doctor Serra Ramoneda a veure si ens les pot respondre o aproximar-nos a una idea d'aquestes preguntes. Bé,
Bé, moltes gràcies. Gràcies, en primer lloc, per la invitació aquí a Mataró a adreçar-me a vostès sobre el tema aquest de les caixes. La veritat és que no havia estat mai en aquest centre i he quedat realment admirat. Crec que és un centre, si més no, arquitectònicament molt bonic, que està molt ben estructurat i, per tant, felicito a tots aquells que han tingut aquesta iniciativa. Dit això, hi entraria en el tema, que, com ha dit la directora, té un aspecte molt rellevant per Mataró, perquè és cert que un dels llocs on més protestes se senten com a conseqüència del que ha passat amb les caixes d'estalvi en aquest últim temps és justament aquesta ciutat. Cada dos per tres llegeixo la premsa o veig per televisió que hi ha demostracions d'una sèrie de persones que normalment d'edat avançada que se senten molt perjudicades perquè fa uns anys part dels seus estalvis, quan no la totalitat dels seus estalvis, una caixa amb seu a Mataró les va destinar de manera a vegades no massa especificada, les va destinar a subscriure uns títols que portaven el nom de preferents, d'obligacions preferents, que aquests títols després, també d'una manera molt poc transparent, van ser transformats en accions d'una entitat que es diu Bankia, que ha vist com aquestes accions que havien sortit a un preu de 3,7 euros per acció ara estan a 0,16 euros, el que vol dir que han perdut bous i esquelles. Com a conseqüència de totes aquestes transformacions hi ha una sèrie de persones que se senten molt perjudicades i que per això cada dos per tres fan demostracions davant del que havia estat la seu de la Caixa Laietana, que així es deia, la caixa que tenia la seu en aquesta ciutat. Jo intentaré, de manera més esquemàtica possible, explicar quin és el meu punt de vista. El meu punt de vista no és, evidentment, l'únic punt de vista possible. Hi ha persones que discrepen del meu diagnòstic, però jo intentaré explicar de la manera més precisa possible què és el que ha passat amb les caixes d'estalvi. Per començar, vostès saben, no cal que perdem temps explicant-ho, que el sistema financer, dintre de qualsevol economia, el sistema financer n'és una peça clau. I que el bon funcionament del sistema financer, que permeti que hi hagi molta fluïdesa en la circulació de l'estalvi cap a la inversió, aquest és el paper essencial que ha de fer un sistema financer en qualsevol economia, conduir l'estalvi cap a l'inversió, transformar-ho en inversió, aquest és un paper essencial pel bon funcionament de l'economia. Si mirem els sistemes financers dels països avançats, per exemple, de tots els països europeus, veuríem que aquest sistema financer té normalment a tots els països tres potes. Tres potes que són o pertanyen a tres tipus d'institucions diferents. Una primera pota són els bancs. Hi ha una sèrie d'entitats que porten el nom de banc i sempre es diuen, doncs, banc, no sé, de Santander, si agafem el cas espanyol, o el banc de Paris i de Pays-Bas, si agafem un cas francès, el Deutsche Bank, un cas alemany. Els bancs que són? Són unes institucions en forma de societat anònima que tenen els seus accionistes, que intenten, per tant, aconseguir el màxim lucre possible, el màxim benefici possible, jugant aquest paper d'intermediari entre estalvi i inversió, agafant l'estalvi, aquelles persones que estalvien part de la seva renda, pagant a aquests estalviadors uns determinats interessos, una remuneració, i conduint aquest estalvi cap a les empreses que són les que s'encarreguen de transformar-ho en inversió a base de donar préstec o de prendre participacions en aquestes empreses. Els bancs, per tant, són societats anònimes, tenen molt clarament el benefici com a objectiu, tenen uns accionistes, les accions moltes vegades cotitzen a borsa
I, per tant, és evident que els gestors d'aquests bancs vigilen la cotització de les accions i prenen aquelles decisions que creuen o que esperen que acabaran tenint un efecte positiu sobre la cotització de les accions. Per què? Perquè si comencen a tenir resultats dolents, fins i tot negatius, la cotització de les accions caurà, els accionistes se sentiran descontents i prendran mesures per veure si canvien els gestors que han conduït a l'entitat a una situació lamentable o a una situació preocupant. La primera pota són els bancs. La segona pota són les caixes d'estalvi. Per una sèrie de raons històriques, a Europa, deixem-nos ara dels altres continents, a Europa, a tots els països, van anar apareixent, sobretot al llarg del segle XIX, unes entitats que tenien un caire doble. Un caire doble perquè, d'una banda, havien de fer aquesta funció de circulació, de vehicular l'estalvi cap a l'inversió, exactament com feien els bancs, però al mateix temps tenien com a finalitat el aconseguir que els beneficis generats a través d'aquesta funció revertessin sobre la societat. No anessin a parar els accionistes, sinó que revertissin sobre la societat en conjunt en forma del que aquí a Espanya es va dir l'obra social, en forma d'hospitals, en forma de centres culturals, en forma d'exposicions, en forma d'escoles, etc. etc. Normalment aquestes caixes d'estalvi, pràcticament a tots els països europeus, van sorgir bàsicament per iniciativa del poder públic. Era el poder públic que es preocupava per aconseguir que hi haguessin institucions que fessin aquest doble paper de vehicular l'estalvi cap a l'inversió, però al mateix temps de dedicar els beneficis així generats a el que diríem obra social en compte dels accionistes. Aquestes entitats tenen una peculiaritat, que no tenen propietaris. Així com els bancs tenen com a propietaris els accionistes, les caixes no tenen propietaris. I llavors, això planteja un problema. Si no tenen propietaris, qui ha de designar els gestors? És a dir, les persones que s'encarregaran de prendre les decisions que acabaran determinant quin és el funcionament, quina és l'eficiència, quines són, en definitiva, també els resultats que aquestes caixes aconseguiran. La tercera pota són les cooperatives de crèdit. Normalment, les cooperatives de crèdit són una sèrie de persones que creen una cooperativa que té com a funció realitzar aquesta vehiculació de l'estalvi cap a l'inversió. Aquí beneficia aquesta funció a través dels beneficis generats als cooperativistes. Els cooperativistes que aconsegueixen que se'ls concedeixin crèdits a un tipus d'interès per sota del mercat, en condicions més favorables i així successivament. Normalment, quantitativament parlant, a tots els països europeus la part de lleó corresponia als bancs. Si mirem el conjunt del sistema, amb aquestes tres potes que ens he dit, veiem que el pastís més important corresponia als bancs. Els que agafaven la proporció més gran de l'estalvi generat al país eren els bancs, aquestes societats anònimes que els he descrit. En segon lloc, les caixes, però ja a una distància considerable, les caixes tenien un pes molt més reduït i ja en tercer lloc, però hi ha a molta distància les cooperatives de crèdit. I això passava a França, passava a Alemanya, passava a Bèlgica i així successivament, llevat d'un sol país, que presentava una diferència essencial, que era Espanya. El sistema financer espanyol presentava una característica diferencial respecte al sistema financer francès o l'italià o l'alemany, i és que les caixes d'estalvi eren molt més importants, no pas que els bancs, però molt més importants, mesurat en termes de la fracció de l'estalvi per elles administrades, que no pas les caixes franceses, les caixes italianes o les caixes alemanyes. Per tant, sempre es deia quina és la peculiaritat que té el sistema financer espanyol respecte al sistema financer francès, l'alemany,
el sistema financer de tots aquests països que avui formen la Unió Europea. Doncs la característica essencial de la que, a més, les autoritats espanyoles i en general tota Espanya se sentia molt orgullosa de dir nosaltres tenim unes caixes molt potents, molt importants i que signifiquen o que juguen un paper determinant dintre de l'economia espanyola. Tant és així que fixin-se, ja saben que Espanya no es caracteritza en el terreny econòmic per ocupar posicions capdavanteres. Si mirem quines són les 100 empreses industrials més importants del món, no veuran cap espanyola. Si mirem quines són les 100 entitats financeres més grans del món, no veurem cap espanyola, llevat de si mirem el rànquing mundial de les caixes d'estalvi. Veuríem que la caixa d'estalvis més important del món, almenys fa uns quants anys, és la caixa de pensions, la caixa aquesta de l'Estrella Blava, que tots veiem i que coneixem simplement per la caixa. És molt curiós, però resulta que és la caixa més important del món. I és curiós, per exemple, que dintre de les caixes mundials, el president de l'Associació Mundial de Caixes d'Estalvi durant bastant de temps va ser també un espanyol, cosa que, torno a dir, no sol passar dintre de les organitzacions econòmiques. Bé, a més, el que va anar passant és que en aquests darrers anys, si partim de l'any 80, posin, fins al 2007, aquest pes de les caixes d'estalvi dintre del sistema financer espanyol va anar creixent, i va anar creixent de manera, diríem, desaforada. Si ja el 1980 teníem a Espanya unes caixes d'estalvi molt importants, aquesta importància va anar creixent al llarg d'aquests darrers anys fins arribar al 2007. De tal manera que les caixes anaven guanyant pes en termes relatius dintre del sistema financer espanyol i anaven perdent pes, lògicament, perquè estem parlant de xifres relatives, anava perdent pes als bancs. Jo no vull marejar amb xifres, però fixin-se una cosa. A l'any 1984, el nombre d'oficines de caixes d'estalvi oberts a territori espanyol, les caixes d'estalvi espanyoles sobre el territori espanyol, tenien 10.400 oficines, mentre que els bancs en tenien 16.400. Fixin-se, tenien, en termes rodons, 10.000 oficines les caixes, 16.000 els bancs. En termes d'empleats, en comptes d'oficines, els bancs tenien, les caixes, perdó, tenien 70.000 empleats, els bancs, en canvi, en tenien 164.000. Per tant, encara en 1980, els bancs estaven clarament per davant de les caixes, tot i que les caixes no deixaven de tenir un pes apreciable. Però si saltem al 2008, ens trobem llavors amb un canvi radical, perquè el 2008, i recordin que el 2008 la crisi ja havia començat, la crisi econòmica ja havia començat a fer estralls, doncs el 2008 les caixes tenien 25.000 oficines i els bancs 15.000. Fixi-se com ha girat la truita. Ara, el 2008, les caixes eren, en termes d'oficines, clarament majoritàries, però si en comptes de mesurar-ho en termes d'oficines ho fem en termes d'empleats, resulta que les caixes tenien 135.000 l'any 2008, 135.000 empleats, els bancs, en canvi, 115.000. Per tant, les caixes ja havien passat a tenir més del 50% del sistema financer espanyol. Eren clarament les triomfants, si ho podem dir així, eren les triomfadores de la competència entre cooperatives de crèdit, bancs i caixes. Competint entre elles, les caixes s'estaven imposant a Espanya. Això tenia uns efectes enormes. Les autoritats espanyoles, quan sortien a l'estranger, sobretot a Brussel·les, la reunió de l'Ecofin i tal, les autoritats espanyoles, fossin del partit que fossin, quan manava el PSOE, manava el PSOE, quan manava el PP, etc. Però sempre deien que el gran orgull de l'economia espanyola era el seu sistema de caixes.
un sistema de caixes que s'estava demostrant ser enormement competitiu, la prova és que guanyava terreny als bancs, enormement eficient, enormement eficaç i que, a més, realitzava una funció social importantíssima. Per què? Perquè dels beneficis que generaven aquestes caixes i que destinaven a l'obra social eren molts milions d'euros. Eren molts milions d'euros que explicaven el que les caixes apareguessin sempre darrere de moltes obres socials, com podien ser escoles, com podien ser hospitals, com podien ser centres culturals, i etc. etc. Per tant, estaven, d'un punt de vista, privilegiat. Bé, el que és sorprenent és que aquesta convicció de que teníem un sistema de caixes indestructible, i no només indestructible, potent, eficaç, enèrgic, triomfador, de cop i volta, però en 24 hores, no s'ho poden imaginar, va ser de la nit al dia, va canviar radicalment. De cop i volta, quan esclata la crisi, i vostès recordaran que aquesta crisi mundial comença als Estats Units amb allò que se'n deia los bonos basura, no entraré ara a comentar la crisi, passa a Europa, contagia a Europa i arriba també a Espanya. Arriba també a Espanya, tenim una crisi financera enorme i resulta que sembla que aquesta crisi financera, quan arriba a Espanya, afecta molt menys a les caixes que no pas als bancs. El que sembla una contradicció, sí, les nostres autoritats estaven dient que teníem un sistema de caixes que s'estava demostrant eficaç, eficient, agressiu, de cop i davant dels bancs. Com és possible que quan esclata la crisi i arriben les conseqüències al nostre país, les autoritats espanyoles i el Banc d'Espanya, que és qui s'ocupa de la regulació de les entitats financeres, diuen, ah, estem, les caixes estan en perill. Sobretot les caixes, no pas els bancs. Qui rebran ara les conseqüències de la crisi d'una manera brutal i començaran a trontollar són les caixes que no pas els bancs. Això és una cosa curiosa. Una cosa curiosa. Per què? Com és possible que en 24 hores canvi radicalment la imatge d'un conjunt d'entitats que estaven orgulloses i que estaven segures de que eren potents i que no podrien veure's afectades per béns que m'ho fessin en contra. Llavors el Banc d'Espanya, com els he dit, és qui regula el sistema financer, diu, ah, les caixes estan en perill. Aquesta crisi afectarà les caixes i poden començar a trontollar. Si trontollen, què vol dir? Que no podran pagar els seus dipositants i tot això significa un daltabaix enorme per tota l'economia espanyola i per tant cal actuar. Cal actuar per prendre mesures que permetin reduir l'impacte d'aquesta crisi. Llavors el Banc d'Espanya, que té un servei d'estudis potent, que té uns inspectors que coneixen bé cadascuna de les entitats perquè les han d'inspeccionar de tant en quant, el governador del Banc d'Espanya diu, fa un diagnòstic. Diu, per què creiem des del Banc d'Espanya que les caixes estan en perill i que això ens porta a prendre mesures per atenuar en la mesura possible l'efecte d'aquesta crisi sobre aquest tipus d'institucions. Llavors, el diagnòstic que fa el governador del Banc d'Espanya i que li porta després a prendre les mesures necessàries per reduir aquests efectes es basa bàsicament en quatre punts. El que diu el governador del Banc d'Espanya és, en primer lloc, les caixes han tingut en aquests darrers anys, i recordin les xifres que els he donat abans de com havien crescut entre el 1980 i el 2008, les caixes s'han expansionat massa, s'han llançat a obrir de manera desaforada oficines, algunes de les quals mai seran rendibles. S'han llançat en la seva afany de guanyar quota de mercat, s'han llançat a obrir oficines d'una manera absolutament impensada, no han calculat bé la rendibilitat possible de les oficines que anaven obrint i avui ens trobem que les caixes tenen una xarxa d'oficines
enormement densa, part de la qual lastrarà els seus comptes de resultats, perquè seran oficines que mai arribaran a superar el que se'n diu el punt mort. Mai arribaran a aportar una quantitat positiva als seus resultats. Per tant, cal aprimar aquesta xarxa. Cal prendre mesures perquè es tanquin oficines. Perquè es tanquin, sobretot, aquelles oficines que tenen un futur impossible d'assolir la rendibilitat. Bé, això és cert. Jo crec que aquest diagnòstic és cert, perquè, esclar, quan un mira, i no cal ara agafar les estadístiques del Banc d'Espanya, simplement passejant-se per la nostra geografia i mirant les nostres viles, els nostres pobles, tots veiem de seguida una anomalia. L'anomalia de que en qualsevol dels nostres pobles hi ha quantitat d'oficines obertes, no només de caixes, de caixes i bancs. Si se'n van a França, si se'n van a Alemanya, si van a Itàlia, veuran que la densitat d'oficines de bancs i caixes és molt més reduïda que no pas a Espanya. I en aquest efecte sobre la densitat d'oficines, el paper essencial l'havien portat a terme les caixes. Té raó el governador, per tant, té raó, havíem fet una expansió excessiva, desmesurada, que posava en perill els comptes de resultats de les caixes, que es trobaven que moltes de les seves oficines no aportaven res, al contrari, lastraven el seu compte de resultats. Per què? La pregunta seria, i per què les caixes han actuat d'aquesta manera? Bé, segurament aquesta pregunta podria tenir moltes respostes. La primera resposta podria ser, home, s'han llançat perquè hi ha hagut tot el boom immobiliari. Darrere el boom immobiliari hi havia les caixes i han seguit aquest boom immobiliari obrint oficines de manera molt impensada, creient, com creien els promotors immobiliaris, que això seria xauxa per sempre mai. Es van equivocar en les seves previsions sobre com aniria evolucionant el conjunt de l'economia. Però, en fet, jo crec que hi ha una altra causa, segurament, que juga més importància. I és la següent, quan tu creguis, aviso. Que té més importància. Quina és? Home, veuran, les caixes, com ens he dit, neixen bàsicament d'un impuls del govern. Del govern alemany, del govern francès, del govern espanyol també. Tant és així que no recordo la data exacta, però em sembla que va ser cap al 1840, aproximadament, hi va haver un ministre d'Hisenda que va enviar una circular als governadors civils de cada província dient, escoltin, ocupin-se de moure les forces vives de la seva província per tal que es creï una caixa d'estalvis i que aquesta caixa d'estalvis tingui com a funció essencial dues coses. En primer lloc, lluitar contra l'exclusió financera. Què vol dir lluitar contra l'exclusió financera? Permetre que les classes més humils també puguin tenir crèdits, cosa que no passava amb els bancs. Els bancs no donaven crèdit a les classes humils perquè creien que no tenien prou solvència. Per tant, obrir el sistema bancari a les classes més humils i, en segon lloc, destinar-se, sobretot, a buscar estalvi que es transformi en inversions que siguin profitoses per a l'economia de la província. I això volia dir que les caixes havien de tenir un caràcter provincial i que la seva actuació no podia excedir dels límits de la província. Si el governador civil arribava a convèncer a uns quants prohoms de la província que creessin una caixa d'estalvis, automàticament aquesta caixa d'estalvis, que normalment portaria el nom de la província, i recordin que la primera que es va obrir aquí a Catalunya portava el nom de Caixa d'Estalvis de Barcelona, igual que a Madrid, la Caja de Ahorros de Madrid, i així successivament on va veient que apareixen caixes que normalment porten el nom d'una ciutat o d'una província.
I, per tant, la llei, inicialment el que diu, és que les caixes d'estalvi només podran obrir oficines dintre de la seva demarcació, dintre de la seva província. Això què vol dir? Que si s'imposa aquesta limitació, no hi haurà competència entre les caixes. Si aquesta limitació hagués existit sempre, és evident que, per exemple, a Madrid només hi haurien oficines de la Caja Madrid, igual que els diré jo, a Sevilla, de la Caja de Sevilla, i així successivament. Per tant, no hi hauria competència entre caixes, perquè cadascuna tindria el seu territori, i en segon lloc, que aquestes caixes, per tant, es dedicarien només a l'activitat que es fa en el seu propi territori. Aquesta disposició, per exemple, encara és vigent a Alemanya. Alemanya té 435 caixes, molt petites totes, cosa que és molt curiós. Per què? Perquè segueixen amb una disposició que diu que les caixes d'estalvi alemanyes no poden sortir de la seva demarcació inicial. Per tant, la Caixa d'Hamburg, si agafen un exemple, no pot obrir una oficina a Berlín o no pot obrir una oficina a Frankfurt. Això canvia molt el panorama, però aquí a Espanya resulta que, si bé durant molt de temps aquesta disposició va estar vigent, es van trobar amb problemes diversos. Per exemple, un problema que va néixer aquí a Catalunya. Per què? Perquè, esclar, aquí a Catalunya, a diferència del que va passar a altres comunitats autònomes, com teníem un teixit social molt poderós i una iniciativa privada molt potent, l'èxit del governador civil va ser impressionant. De tal manera que es crea la Caixa de Barcelona per impuls del governador civil, però de seguida apareix la Caixa de Sabadell, la Caixa de Manlleu, la Caixa, comencen a aparèixer caixes que no han estat promogudes pel govern civil, sinó per prohoms de la localitat o pel bisbe de la localitat, com va succeir a Manlleu, no? Que va ser el bisbat de Vic que va impulsar la creació d'una caixa. La de Sabadell es va crear perquè els fabricants de Sabadell no veien amb bons ulls que la Caixa de Barcelona no volgués obrir una oficina a Sabadell, i així successivament. De tal manera que ens vam trobar que aquí a Catalunya era molt difícil establir demarcacions. Si només a la província de Barcelona hi havia 10 caixes, la Sabadell, Manresa, Terrassa, i així successivament, Laietana, i així successivament, doncs clar, com es pot establir una demarcació? Fins a on podria la Caixa Laietana obrir oficines? Fins a Vilassar? Fins a Mataró? Ai, fins a Masnou? No ho sé, vull dir, es fa molt difícil. De tal manera que va començar a haver-hi un cert solapament entre les diferents caixes. A Madrid, en canvi, això no passava. Madrid no va tenir mai més que una sola caixa, que era la Caixa de Madrid. Però és que, a més, va passar una altra cosa. La Caixa Pensions va ser una caixa que, després de la Guerra Civil, ja bastants anys després de la Guerra Civil, comença a tenir una expansió formidable. Comença a tenir una expansió formidable per què? Perquè té una sèrie d'executius que són molt bons com a executius, que saben incorporar un sistema informàtic que en aquells moments era modèlic, molt millor que el que podia tenir el Banc de Santander o que el que podia tenir el Banc Espanyol de Crèdit o qualsevol altre banc. I aquesta caixa comença a veure una qüestió que, si no li deixen obrir oficines fora de Catalunya i Balears, que eren els seus territoris originals, clar, no pot créixer, quan ella té capacitat i té avantatges competitius que li permetrien estendre's sobretot el territori espanyol i tenir molt d'èxit a qualsevol comunitat autònoma que obrís oficines. I comença a pressionar políticament perquè es derogui aquella disposició que no permetia obrir oficines fora del territori original. I com la Caixa Pensions tenia molt de pes polític, recordin que tenia com a president el senyor Samaranch, que, com vostès saben, era una persona doncs, que tenia un paper rellevant dintre del món polític espanyol, com a conseqüència de la seva presidència al Comitè Olímpic Internacional, etcètera, etcètera, per una sèrie de raons, convenç al govern espanyol a que dicti una normativa permetent que qualsevol caixa
obri una oficina fora del seu territori original. I sobretot ho fa amb el següent argument. A l'entrar a Espanya a la Unió Europea, les disposicions de la Unió Europea diuen que qualsevol entitat financera d'un país de la Unió Europea pot lliurement obrir una oficina en qualsevol ciutat d'un altre país que també formi part de la Unió Europea. Llavors, clar, el que es diu és, home, per tant, una caixa francesa podria obrir a Mataró aquí una oficina lliurement sense que ningú li pogués impedir, i en canvi la Caixa Madrid no podia obrir una oficina a Mataró. Això semblava que era una disfuncionalitat i per tant es va eliminar aquest procés. Clar, això va tenir unes conseqüències immenses, perquè la Caixa d'Estalvis, la Caixa, va començar a obrir oficines arreu d'Espanya, a més a un ritme desaforat, i les altres caixes van seguir. L'exemple, potser no el mateix ritme, però també el mateix exemple, de tal manera que va arribar un punt en què ja no hi havia les caixes locals. Les caixes locals ho havien deixat de ser. Miri, i això té molta importància per una raó, perquè sempre es deia que una de les causes de l'èxit competitiu de les caixes espanyoles era el seu arrelament al territori. És a dir, que la Caixa Laietana, per tornar a l'exemple que tenim més proper, era una caixa que els mataronins, i no només els mataronins, aquí al Maresme, consideraven una mica com una caixa seva. D'altra banda, la Caixa de Laietana, per la seva proximitat al territori, podia tenir un coneixement de l'economia local i de les necessitats financeres locals molt més precís i molt més proper que no pas el que podia tenir un banc amb seu a Santander o amb seu a Madrid, que envia aquí uns delegats que no coneixen el territori, que no tenen familiaritat amb la societat local i, en conseqüència, tenen una situació d'inferioritat. Clar, en el moment en què aquest model es trenca, aquesta suposada superioritat desapareix. Miri, no vull, com els he dit, donar moltes xifres, però fixin-se una cosa. Una de les caixes que formaven el sistema català era la Caixa Penedès. Era una caixa relativament important dintre de la configuració catalana. Caixa Penedès, el 2008, tenia 633 oficines. La seva xarxa eren 633 oficines. D'aquestes, només 54 eren al Penedès. 493 eren a la resta de Catalunya, fora del Penedès, però a Catalunya, però fixin-se, 54 contra 493 i 86 fora de Catalunya. Per tant, es va dir, la Caixa Penedès era una caixa dels penedesencs. Home, no, no. Perquè avui dia porta el nom de Caixa Penedès com un residu històric, però ja no és la caixa del Penedès. I el mateix passava amb tota la resta. Tinc també les dades de la Caixa Laietana i veurien també que la Caixa Laietana tenia fora del Maresme, si entenem el Maresme com la seva demarcació natural, tenia fora del Maresme més oficines que no pas aquí al Maresme, amb el que això ja significa que aquesta coincidència entre nom i territori acaba trencant-se. Bé, m'estic allargant massa. La segona cosa que diu el governador del Banc d'Espanya és no només hi ha masses oficines de caixes i s'han de reduir, sinó que hi ha masses caixes. Aquest argument, jo, així és com el primer, reconec que té la seva raó. Aquest argument de dir hi ha masses caixes, a mi mai he arribat a entendre-ho. Per què? En aquell moment, quan el governador fa aquesta afirmació, en aquell moment hi havia, si no recordo malament, 71 caixes a Espanya. És cert que de molt diferents dimensions. La primera, la més important, la caixa, amb diferència, però després venia un reguitzell de caixes de dimensions bastant petites fins a arribar a allò que en diuen els ciclistes del Faralillo Rojo, que era la caixa de Pollença, que em sembla que té 6 oficines a l'entorn de Pollença. Bé, el governador diu, hi ha masses caixes. I això què significa? Que, esclar, que aquestes caixes, forçosament, a l'haver-hi tantes, han de ser de petites dimensions. Si són de petites dimensions, no poden gaudir de les suposades economies d'escala que la dimensió aporta i que significa
reduir els costos de funcionament. Per tant, el que hem de fer és reduir el nombre de caixes. I com podem fer per reduir el nombre de caixes? Obligant-les a fusionar-se. Si nosaltres comencem a fer que es fusionin, evidentment anirem reduint el nombre de caixes, anirà augmentant la dimensió mitja de les caixes, els efectes de la fusió, i per tant arribarem a resoldre aquest problema que el governador creu que posa en perill el futur i la supervivència de moltes de les entitats. Aquest argument, per mi, és absolutament fora de lloc i em sembla que el temps em dona la raó. És absolutament fora de lloc, perquè és cert que les caixes, moltes eren molt petites, però això no té en si massa importància. Sobre les economies d'escala, que és aquest concepte que s'utilitza molt en economia, però que és molt difícil de mesurar, sobre les preteses economies d'escala no hi ha cap evidència empírica. No hi ha cap evidència empírica que ens digui que una entitat que tingui 100 oficines pot ser més eficient i, per tant, més competitiva que una que en tingui 50. O que sí, que es podrà utilitzar uns sistemes operatius i sistemes informàtics més potents. Miri, tot això està per demostrar. Torno a dir-los, a Alemanya hi ha 430 aproximadament caixes d'estalvi i totes elles són de petitíssimes dimensions. Cap d'elles no s'acosta ni de lluny a la dimensió que té la caixa pensió. I en canvi sembla que sobreviuen i sobreviuen força bé. I han de competir amb el Deutsche Bank o amb el Dresdner Bank o entitats financeres de gran calibre al territori alemany. I per tant, què fa el governador? El governador diu, bé, com ho podem fer això? Com resulta que ara hem entrat en una crisi? Que algunes entitats financeres espanyoles, sobretot caixes, coneixeran algun petit problema de liquiditat, i aquest petit problema de liquiditat vol dir que potser quan els hi venci una emissió de cèdules que han fet a l'estranger, doncs no tindran a caixa prou diners per pagar-ho, necessitaran un ajut, si més no puntual, del Banc d'Espanya. Doncs bé, el Banc d'Espanya només donarà ajuts per superar problemes de tresoreria puntuals a aquelles caixes que prèviament s'hagin fusionat. De manera que, per exemple, per tornar al cas que sempre he utilitzat, si la Caixa Laietana deia, home, ara necessitaríem que ens deixessin, no sé, 10 milions d'euros o 100 milions d'euros per fer front als venciments que tenim, que ja els tornarem d'aquí un any o tal com puguem, però que el Banc d'Espanya ens deixi aquests 100 milions d'euros, el Banc d'Espanya només va estar disposat a donar aquest préstec de 100 milions d'euros a condició que prèviament la Caixa Laietana es fusionés amb altres entitats per fer-ne una de nova de més dimensions. El que va passar va ser una bogeria. Va ser una bogeria. Les caixes, amb la pistola que els hi posava el Banc d'Espanya al front, van començar a fusionar-se, però de manera, a més, absolutament impensada o totalment il·lògica. És a dir, jo diria gairebé aleatòria. I van començar doncs, a aparèixer casos com Unim. La Caixa Sabadell, la Caixa Terrassa i la Caixa Manlleu es fusionen i així tindrem una entitat més gran. Això és mentida, perquè el primer que van fer les tres caixes que els he dit, Sabadell, Terrassa i Manlleu, quan es van fusionar va ser començar a tancar oficines. Tancar oficines perquè, esclar, la xarxa que tenia la Caixa de Sabadell era molt coincident amb la xarxa que tenia la Caixa de Terrassa, sobretot. I per tant, és evident que al fusionar-se i tenir dues oficines, que les dues estaven a la plaça d'un poble, una de les dues s'havia de tancar, era redundant. Per tant, creure que de la suma d'aquestes tres tindríem una entitat més important és fals. Un més un, en aquest cas, no eren dos, sinó era un i mig com a màxim. Però sobretot, el que es va fer de manera absolutament impensada i s'han creat uns monstres, el més important de tots, aquest on ha acabat el Caixa Laietana, que és Bankia. Bankia, què és? El resultat de la fusió de 7 entitats, de 7 caixes d'estalvi. Algunes molt importants, com Caja Madrid. Caja Madrid era la segona en dimensió aquí a Espanya. Com Bancaixa, una caixa valenciana també importantíssima, i així successivament, i entre les 7 hi havia també
Caixa Laietana, i es va crear un monstre que avui dia ningú sap com alimentar-lo i com permetre que aquesta entitat o aquest monstre sobrevisqui. I en canvi, resulta que és sorprenent que només hi ha dues caixes que es segueixen mantenint com a caixes i que segueixen tenint el mateix esperit que tenien les caixes tradicionalment. Són la caixa de Pollença, de la que abans els he parlat, i la caixa d'Ontinyent. Són caixes molt petites que mai van participar en l'onada expansionista que van tenir les altres caixes, que mai van sortir del seu territori, no perquè la llei els obligués, sinó perquè no van voler, i que avui dia segueixen tenint una dimensió molt petita, però que sembla que no tenen cap problema per sobreviure, que sembla que sense fer coses espaterrants, perquè no poden, però en canvi sí que donen un servei al seu territori com s'havia volgut. I ja la tercer punt, i aquí acabaré perquè m'estic estenent massa. Sí, però és que saps què passa? Que em sembla que si no començaran a llançar-me objectes. I objectes contundents, no? Si fossin flors, mira, però... el tercer punt que diu el governador és les caixes estan massa polititzades. Els seus òrgans de govern, la Junta General o el Consell d'Administració, hi ha masses polítics, i els polítics són gestors dolents, i com són gestors dolents, el que han fet mentre estaven en aquests òrgans de govern és prendre decisions que no tenien cap racionalitat econòmica i que han conduït a que la Caixa destinés diners a inversions que mai seran rendibles. Els exemples se'n poden posar a la tira, no? Hi ha aquell famós aeroport del Quijote, no? a prop de Ciudad Real, a Castilla-La Mancha, que en bona mesura va ser finançat per la Caixa de Castilla-La Mancha, la Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha, i com tots vostès saben, és un aeroport en el que encara ara ha d'aterrar un avió. Un aeroport on s'hi van invertir, parlant en termes de pessetes, perquè jo encara tinc la inèrcia, parlant en termes de pessetes, van invertir 50.000 milions de pessetes, és a dir, no pas una xifra reduïda, bona part de les quals van ser aportades per Caja Castilla-La Mancha. Tota aquesta inversió s'ha convertit en fum i la Caja Castilla-La Mancha no ha rebut ni una devolució ni dels interessos, ni el pagament dels interessos, ni la devolució dels crèdits aplicats. Bé, jo crec que és cert, en part, que hi havia hagut una politització excessiva dels òrgans de govern. Perquè a moltes comunitats autònomes els governs respectius van promulgant lleis que feien que a la composició dels òrgans de govern de les caixes tinguessin un pes molt considerable càrrecs polítics. Càrrecs polítics pertanyent al Parlament corresponent, a l'Ajuntament, a la Diputació, diguem, a entitats polítiques d'aquests. I per tant, aquest fet doncs havia conduït a una excessiva politització i sobretot a una excessiva lleugeresa en el moment de concedir crèdits, en el moment de decidir les inversions a efectuar. Bé, en part és raó. Van cometre barbaritats. A Castilla-La Mancha va ser un cas paradigmàtic. Es van fer autèntiques barbaritats. Per què? Perquè el govern de Castilla-La Mancha el que volia és tenir un aeroport molt important. Cridava el president de Caja Castilla-La Mancha, que era un del partit que tenia també el govern de la comunitat autònoma, li deia, oye, has de poner el dinero para tener un aeropuerto. O a València, li deia el president de la Generalitat valenciana, li deia el president de la Caixa, de Bancaixa, li deia, tu, terra mítica, necessitem un parc d'atraccions meravellós i tal, posa-hi els diners. I l'altre els hi posava, no? I així successivament es van fer barbaritats. Ara bé, jo crec, primer, que a Catalunya aquesta afirmació no és certa. A Catalunya no és certa. Dir que la Caixa Laietana, per tornar a repetir i incidir el mateix cas, estava massa polititzada, jo crec que és absolutament fals, però igual s'hauria pogut dir de qualsevol
de les altres caixes catalanes existents. Caixa Sabadell, Caixa Manel, no estaven polititzades per moltes raons, perquè els seus fundadors no havien estat entitats públiques, perquè hi havia una societat civil, com ara es diu, potent, que s'encarregava de nomenar els òrgans de govern d'aquestes caixes i, per tant, no s'havien fet barbaritats de l'ordre de les que s'havien comès a altres comunitats autònomes. Però és que, i aquí acabo, hi ha un altre exemple que demostra que aquesta afirmació no és certa, que és el cas basc. Les caixes basques són tres caixes que hi ha al País Basc. Una era, ara ja són una perquè s'han fusionat, però eren tres que era. Una, la caixa de Bilbao Vizcaya, per tant, que corresponia a la província de els bascos, li diuen, a al territori foral de Vizcaya. L'altra, de Guipúzcoa, que corresponia al territori foral de la província de Guipúzcoa, i l'altra, d'Àlava. Per tant, tenien tres caixes. Aquestes tres caixes havien seguit una política com les alemanyes, no per la llei no obligava, però a no obrir oficines al territori de l'altre. De tal manera que, per exemple, la caixa de Bilbao Vizcaya tenia una xarxa d'oficines molt considerable a Vizcaya, però no tenia ni una oficina a Guipúzcoa ni una oficina a Àlava, i viceversa de les dues altres. Per tant, elles havien seguit el model alemany. Les caixes basques estan enormement polititzades. Per enormement polititzades vull dir que els seus òrgans de govern i, per tant, la seva direcció és designada per la Diputació Foral corresponent, i la Diputació Foral està en mans de polítics. En conseqüència, el Consell d'Administració de la Bilbao Vizcaya Caixa estava en mans de persones del PNV, a la mesura que el PNV era qui tenia la majoria a Vizcaya, i així successivament. I aquestes caixes han funcionat meravellosament bé. Són tres caixes que no han hagut de rebre ni un euro d'ajut del Banc d'Espanya, són competitives, estan funcionant de manera molt eficient i, per tant, no han participat d'aquest moviment ni d'aquesta crisi generalitzada que han conegut les altres entitats. El que vol dir que, per tant, el problema no és que en els òrgans de govern hi hagin polítics, sinó que en els òrgans de govern hi hagin polítics dolents. Perquè sí, hi ha polítics que tenen seny, que saben que una entitat financera és un organisme delicat, que s'ha de vigilar molt les decisions que es prenen respecte a les inversions a què es dedica l'estalvi recaptat per aquestes entitats. Sí, accepten que els criteris que s'apliquin per a la selecció d'inversions tinguin en compte variables econòmiques, com pot ser la seva rendibilitat privada, com pot ser la seva possibilitat de recuperació, si tenen, per tant, aquest sentit lògic i normal que cal exigir d'un administrador d'una entitat financera, doncs poden perfectament sobreviure i poden perfectament seguir funcionant de manera molt correcta, fins i tot quan els vents bufen de manera tormentosa, com han fet els vents que han guiat l'economia espanyola. I em sembla que ja m'he passat, i aquí acabo. Segurament ja hi havia la quarta, però deixem ja la quarta per una altra ocasió. Gràcies per la seva atenció. I Sí, hi ha dues, aviam. Sí, són Pollença, que els mallorquins li diuen Colònia, no sé per què, però és la caixa de Pollença, no? I l'altre un Tinyent, un Teniente, un Tinyent, que és del País Valencià. Són molt petites, però són dues caixes que mai
van voler participar de la folia generalitzada que van tenir d'altres caixes. Mai van voler sortir del seu territori, no han volgut fer competència al Banc de Santander, sabien que el Banc de Santander era una altra cosa, jugava una altra divisió, per dir-ho en termes futbolístics, i per tant, doncs avui dia segueixen funcionant com a caixa, cosa que no passa amb cap altra caixa, perquè si vostès miren, per exemple, la caixa, aquesta entre cometes, avui dia la caixa està fragmentada. El que era la caixa, que nosaltres coneixíem tradicionalment, està fragmentada en tres coses diferents. Una és CaixaBank, i CaixaBank és un banc, eh? No és una caixa. CaixaBank, encara que porti el nom, és un banc. Té un consell d'administració, té unes accions que les poden comprar, si volen, a la borsa espanyola, que es cotitza a la borsa espanyola. El que passa és que un d'aquests accionistes de CaixaBank és una fundació, que és la Fundació La Caixa, que és la que té CosmoCaixa, o té CaixaForum, o té aquestes coses que tots coneixem. Però que aquesta sí que és una fundació, i una fundació que té els seus propis òrgans de govern. Té una participació a BancaCaixa, o a CaixaBank, perdó, a CaixaBank. I després tenen una holding on tenen les participacions industrials. Vull dir que hi ha hagut una separació jurídica entre els àmbits financers i l'àmbit assistencial. Les úniques dues caixes on aquesta separació no s'ha produït és les dues que els he dit, la Caixa Pollença i la Caixa d'Ontinyent. Bon dia, Antoni. Moltes gràcies per venir aquí primer. No et sento. Bon, intentaré cridar més fort. Trobo que has parlat molt poc sobre Catalunya Caixa o Caixa Catalunya a la teva època, que vas estar hi vas estar molts anys, a més, no? I sent una entitat que és propietària la Diputació de Barcelona és la propietària de Caixa Catalunya, m'agradaria saber com vas arribar tu a la presidència de Caixa Catalunya i com i per què vas sortir. I després, què n'opines de la posterior direcció de Caixa Catalunya? Jo hi ha coses que puc explicar i altres que no. Evidentment, però jo pregunto i vostè respon. I sobretot opinions. Aviam, no, la Caixa Catalunya, tu dius propietat. Propietat no és ben bé la paraula. La va fundar la Diputació Provincial de Barcelona. Allà, quan la dictadura Primo Rivera, el 1927. I ho va fer, i fixi's una cosa, la Caixa Catalunya va néixer per una iniciativa de la Diputació Provincial de Barcelona i, a més, tenia la garantia de la Diputació Provincial de Barcelona, és a dir, i així ho deia els seus estatuts, quan una persona portava els diners i obria un compte corrent o un dipòsit a aquesta caixa, sabia que darrere hi havia la Diputació, que si un dia aquesta caixa no li podia pagar, era la Diputació de Barcelona qui se'n responsabilitzava. No? Això és molt important perquè explica que la Caixa Catalunya naixés amb uns fons propis pràcticament insignificants. No us preocupeu de que neixi amb els fons propis perquè hi ha la garantia de la Diputació de Barcelona. Bé, el que va passar amb la Caixa Catalunya és que quan arriba la democràcia es dicta una llei a Madrid sobre caixes d'estalvi. La dicta, la promulga, el que llavors era ministre d'Hisenda, que era el senyor Fuentes Quintana. I és una llei que diu les caixes d'estalvi, els seus òrgans de govern, tindran tres tipus de representants. Un, representants de les entitats fundadores. En el cas de la Caixa Catalunya, representants nomenats per la Diputació de Barcelona. Que aquests seran més o menys un terç. No dic exactament un terç dels representants de l'Assemblea General i del Consell seran designats per la Diputació de Barcelona, perquè és entitat fundadora. En el cas de les altres caixes, aquest terç era nomenat per l'entitat fundadora corresponent. L'altre terç serà designat o seran triats entre els impositors. A través d'un sorteig molt complicat, seran persones que tenen els seus diners, seran representants d'aquestes persones. I l'altre terç, els treballadors. El personal no anarà
Doncs així queda establert. Les proporcions poden canviar una mica perquè, però les estic simplificant. El que va passar llavors és que la Caixa Catalunya l'any 76 o 77 hi va haver un problema típic d'aquest país, que recordaran que la Generalitat de Catalunya estava en mans de Convergència i Unió, la Diputació de Barcelona en mans del Partit Socialista de Catalunya. Ja saben vostès que les relacions no sempre han estat molt bones, de manera que el Consell d'Administració de la Caixa Catalunya hi havia dels representants de la Diputació de Barcelona, una part eren, diguem-ne, pro-convergència i l'altra part pro-socialista. Alguns amb carnet del partit, altres no. Però va arribar un moment que el Consell d'Administració de la Caixa Catalunya va quedar bloquejat, perquè quan els pro-socialistes deien sí, s'ha de donar aquest crèdit, els pro-convergents deien no, no s'ha de donar. Com més o menys estaven empatats, no es prenien decisions, és a dir, la Caixa estava paralitzada, no es podien prendre decisions perquè en el Consell d'Administració hi havia un bloqueig que no permetia arribar a que es prenguessin decisions. Llavors, la Generalitat de Catalunya, utilitzant posicions que donava la llei, va dir no, no vull intervenir, s'ha d'intervenir, una entitat financera no pot estar sense govern. Doncs intervenir vol dir enviar funcionaris de la Generalitat que s'ocupin de la gestió de l'entitat. Llavors, jo en aquell moment era rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, però al mateix temps era del Consell d'Administració de la Caixa de Pensions i era secretari del Consell d'Administració. I aquestes coses que passen, un dia em van trucar, va trucar el conseller de Finances, que era el senyor Collent, i el president de la Diputació de Barcelona, que era el senyor Dalmau, un era convergent, l'altre socialista, i em van dir, doncs, escolta, has de passar, deixa la Caixa Pensions i passa a Caixa Catalunya i ocupa-te'n de la presidència. Per què? I per què em van triar a mi? Doncs miri, l'explicació que em van donar és tan, si vol, i aquí acabo, tan peregrina com la següent. Em va dir, perquè ni nosaltres, això m'ho deia el conseller, ni els socialistes saben a qui votes. I per tant, com no sabem a qui votes, doncs mira, tu com imparcial, per dir-ho així, no? O pretens imparcial. Llavors vaig haver d'aterrar contra la meva voluntat, perquè a la Caixa Pensions ja estava molt bé, a la Caixa Catalunya, i bueno, aquí va començar el perill. Si em diu, i què va passar? Home, jo, amb el Consell que es va formar, i la primera cosa que vaig haver de fer és fer fora el director, bueno, però és igual, ara no ho vull tampoc. Sí que hi havia una preocupació que als anys 90 teníem el Consell, i és una predisposició a invertir massa en immobiliari. I això ens n'ha donat. No? De que el conjunt del sistema financer espanyol estava invertint massa diners en immobiliari, que això un dia o un altre petaria, i per tant que calia reduir. Però això és molt difícil de fer. Ho vam fer en la mesura del possible, ho vàrem fer, i quan arribava el Consell d'Administració... Bé, perquè esclar, aquí hi ha una altra cosa que no he dit abans. La llei catalana, l'espanyola també, però la catalana sobre caixes d'estalvi, deia el següent: els càrrecs de conseller i per tant de president d'una caixa d'estalvi seran honorífics i gratuïts. I on, això, honorífics i gratuïts vol dir que no es cobrava absolutament res. Res. Un havia de ser president o conseller de la sessió i no cobrar absolutament res. I no es cobrava, almenys a la Caixa de Catalunya, absolutament res. D'aquí plora, en part la criatura, pel següent, perquè a poc a poc, clar, hi va haver-hi pressions de diferents caixes, i no, home, no pot ser això de que nosaltres ja hem de prendre decisions, hem d'acudir a les reunions, no cobrar res. Llavors la Generalitat va afluixar la mà i va dir, no, es podran cobrar dietes, els consellers podran cobrar dietes, però dietes que no poden passar, refereixo ara a l'any 80, quan es va dictar la norma, no poden passar de 100.000 pessetes. Poden ser menys, però no pas més de 100.000 pessetes,
per sessió, que d'unido. Però, llavors doncs, les entitats, les diferents caixes, doncs, van dintre d'aquest límit, van determinar les dietes que es pagarien. Però aquestes dietes anaven revisant, aquestes 100.000 pessetes que havia dit, anaven revisant anualment segons l'IPC. No? Hi havia gent que no estava prou contenta i que apretava perquè fos més, perquè els bancs paguen molt més, que és cert, però bueno, els bancs són bancs i les caixes són caixes. Llavors això d'un orifici gratuït es va anar perdent. Però jo només li puc dir una cosa, jo vaig deixar de ser president el 2004 i curiosament, dos mesos després, un mes després de la meva marxa, va sortir un decret dient, no, bé, però el president podrà cobrar un sou important. És a dir, que just quan jo vaig marxar va ser quan vam permetre aquest sou important. I si em demana i per què es va promoure això, no m'ho faci dir, però pot que hi pensi i trobarà la solució. Així com ha parlat de supervivència de moltes entitats a partir de fusionar-se, no sento prou bé. Així com ha parlat de la supervivència de moltes entitats per el fet de fusionar-se, penses que en algun futur pot ser que alguna entitat financera o institució pugui acabar tancant, diguem-ne? Com Caixa Laietana, la Caixa... Bueno, és que la Caixa Laietana ja no és més que una fundació. Bueno, sí. Ja no fa d'entitat financera, ja no ho és. La Caixa Laietana avui dia deu ser una fundació que deu tenir molt poca cosa, si el problema... deu tenir molt poca cosa perquè deu tenir algunes accions de Bankia, però que no valen res. És com tenir paper per on va parar parets. És a dir, el problema és que les entitats financeres, Caixa Catalunya encara té una sort, la Fundació Caixa Catalunya té una sort, que és la Pedrera. La Pedrera la vam comprar l'any 87 i la vam comprar per 950 milions de pessetes. Després vam invertir 6.000 milions en la seva, de pessetes en la seva remodelació. Clar, la Pedrera avui dia, si vostè passa per davant, veurà unes cues immenses, cadascun dels visitants paga, no sé, 15 euros, no sé quan paguen, i això la Fundació doncs, té uns ingressos amb els que encara pot mantenir una certa obra social. Però, per exemple, la Caixa Laietana, jo no sé què pot tenir la Fundació, però dubto que tingui una font d'ingressos que li permeti mantenir una certa obra social, com podria ser l'obra social que tenia abans, que jo la desconec. Potser la pregunta que anava a ella, i que també me la faig, Bankia podria haver de desaparèixer? Bankia hauria hagut de desaparèixer. Ja, deixi'm posar-ho així. A part que Bankia és un problema espanyol. Hi ha la Caja Madrid, hi ha uns noms darrere de més. Llavors em temo que el govern espanyol no deixarà que Bankia desaparegui. I li anirà injectant diners. I ja n'han injectat molts, 40.000 o 50.000 milions d'euros, en aquest cas. Però Bankia és un monstre. Un monstre que, a més, les participacions que valen molt poc, i malament, té molt mal futur. I la prova que té molt mal futur ho veuen, mira la cotització de les seves accions, que està a 0,16, em sembla, 0,15, una acció que va sortir a 3,7 euros. Per tant, els pobres que tenien preferents de Laietana els van dir, dona'm aquesta preferència, dona'm accions de Bankia, que Bankia té gran futur. Ara, no m'estranya que ara hi hagin les demostracions que hi ha. Jo crec que Bankia és un monstre que lastrarà l'economia espanyola durant molt de temps. Perquè aquest és un altre problema que jo crec que el govern espanyol i el Banc d'Espanya, els dos, aquí la responsabilitat compartida, no van voler prendre una mesura que hauria estat importantíssima, que és la primera caixa que va entrar, que va començar a trontollar de manera claríssima, va ser la Caja Castilla-La Mancha. Caja Castilla-La Mancha un bon dia es va veure que allò era un desastre. I que, fou la primera. Llavors, lo lògic hauria estat permetre que
presentés suspensió de pagaments o concurs de creditors, com es diu ara. I em diu, home, però és que llavors els depositants, bé, però és que hi havia una cosa que es deia el Fons de Garantia de Dipòsits, que assegurava que qualsevol persona que tingués diners a la Caixa de Castilla-La Mancha, fins a 100.000 euros, fins a 100.000 euros, els tenia garantits pel el Fons de Garantia de Dipòsits que havia estat constituït pel Banc d'Espanya i el conjunt del sistema financer espanyol. Per tant, només hauria tingut conseqüències negatives pels clients de Caja Castilla-La Mancha que hi tinguessin més de 100.000 euros. Home, tenir més de 100.000 euros en compte corrent o compte dipòsit, els 100.000 euros hi ha poca gent. Poca gent devia tenir saldos de més de 100.000 euros a la Caja Castilla-La Mancha. Per tant, dir els pobres estalviadors haurien sortit esquitxats, no és cert. Els estalviadors, almenys els estalviadors, diguem-ne, no potentíssims, no n'haguessin sortit esquitxats. I, en canvi, s'hauria donat un exemple. S'hauria donat un exemple d'una caixa que havia fet autèntiques barbaritats, que havia estat un desastre total i absolut. Però el Banc d'Espanya va creure que no es podia permetre que això, de deixar que una entitat financera, a més políticament, la Caja Castilla-La Mancha estava en mans dels socialistes, i la Caja Castilla-La Mancha i Castilla-La Mancha, no? El govern de Madrid també era socialista i això doncs, podia tenir conseqüències negatives. I què va fer? Doncs va ser intervinguda pel Banc d'Espanya. És a dir, si em diu qui és el propietari de Caja Castilla-La Mancha avui, és el Banc d'Espanya. Per tant, fixin-se que hi ha una cosa molt curiosa. A mi, a vegades em preguntaven gent que coneixia, escolta, davant de tot això on poso els meus diners? Jo sempre els deia a Caja Castilla-La Mancha. I, home, no ho diguis, per què? Home, perquè és el Banc d'Espanya. I el Banc d'Espanya, per definició, no farà mai fallida. Per tant, més segur que això no ho pots tenir, no hi ha res més segur que el Banc d'Espanya, a Espanya. Jo crec que Bankia és un problema i un problema que ho estem pagant i ho pagarem entre tots i per molt de temps. Sí. Una pregunta. M'agradaria, bueno, ja sé que és un tema molt extens, però si ens pogués donar el seu punt de vista sobre les preferents, des del punt de vista com a producte financer i com a la repercussió social que ha tingut. Les preferents, home, allà. Les preferents va ser un dels problemes, no sé, un dels problemes, per mi m'és igual, jo encantat, els problemes, les preferents, és a dir, un dels problemes que tenen, és el que no m'he deixat com a cinquè, no? Un dels problemes que tenien les caixes és sobretot el problema dels recursos propis. Per no fer-ho massa tècnic. El problema és que, en part, si vostès li ensenyen el balanç d'una empresa, diguem si aquesta empresa solvent o no, què fan immediatament? Miren el passiu i miren el seu coeficient d'endeutament. Ui, aquesta empresa està molt endeutada, tu no ho sé, si podrà pagar tot aquest deute que té. Si veus que la proporció del deute respecte als recursos propis és molt elevada, home, comences a pensar que aquesta empresa pot tenir problemes. Si això ho traslladen a un banc o una entitat financera, agafen el seu balanç i diuen recursos propis, els recursos propis que són el coixí, per si alguns dels elements de l'actiu no es poden recuperar, recaigui aquesta pèrdua, recaigui sobre els recursos propis, fins que els recursos propis s'hagin eliminat. Les caixes, pel seu mateixa estructura jurídica i per la seva forma de naixement, sempre han tingut molt pocs recursos propis. Per què els bancs, en canvi, en tenen més? Perquè els bancs són societats anònimes i quan veuen que tenen un coeficient d'endeutament que comença a fer creure que aquest banc pot tenir problemes, fan ampliacions de capital, emeten noves accions, busquen nous accionistes i això els incrementa recursos propis. Les caixes, com no tenen propietaris, no poden fer ampliacions de capital. No tenen capital, no fan ampliacions. Llavors, com poden fer créixer els recursos propis? Només a través dels beneficis generats, dels quals una part s'ha d'anar a l'obra social i la resta a reserves, incrementar recursos propis. Però aquesta és una via molt lenta, no? Llavors, les caixes sempre estaven al límit
del coeficient de garantia mínim exigit per la llei. La llei espanyola i la internacional diu no, un banc no podrà tenir uns recursos propis que siguin menys, per exemple, del 9% del deute. Llavors, clar, les caixes, moltes d'elles, estaven molt al límit. Llavors deien, escolta, és que estem al límit coeficient, i això què vol dir? Que no podem créixer, perquè clar, si creixem i tenim nous clients que ens aporten dipòsits, ens saltem el coeficient de garantia. Llavors el Banc d'Espanya ens diu, escolta, li retiro la llicència perquè vostè no està complint amb el coeficient de garantia. Llavors van començar a inventar-se fórmules per superar aquest límit. I una de les fórmules va ser les obligacions preferents. Una obligació preferent és una obligació que diu, miri, és un títol de deute, jo li ofereixo aquest títol, que representa un deute, vostè em dona els diners, jo li dono el títol, i a canvi d'això li pagaré un determinat interès, el 5%, el 6% anual, el que sigui. No? Ara bé, només li pagaré aquest 5, el 6, el que sigui, si tinc beneficis suficients. Si no tinc beneficis suficients, no li pagaré. Per tant, vostè corre una part del risc de l'empresa. Normalment, un obligacionista no corre, no hauria de córrer riscos. Si jo li dic, mira, jo li dono aquest títol, vostè em dona un préstec a canvi d'aquest títol, li pagaré un interès. Ara, tingui en compte que sempre i quan els beneficis que tinguem siguin suficients per pagar aquests interessos. L'any en què les coses vagin mal dades i els beneficis siguin inferiors, no els pagarem. I això es deia, en part, acusat de que les entitats ho deien amb lletra petita. No explicaven això. Donarem el 6% i no deien, però sí, els beneficis són suficients. Això ho deien amb la boca petita o amb la lletra petita. Això és el que acusen molts dels avui dia tenedors d'obligacions preferents que es troben que, com les caixes, els ha passat el que els ha passat, no els hi paguen aquells interessos que ells esperaven cobrar. Jo crec que això va ser una tonteria per part de la legislació espanyola. El que passa és que també val a dir que quan es va començar a pensar en preferents, que va ser cap als anys 90, la veritat és que ningú podia creure, ningú, però ni els responsables de les caixes, ni el públic en general, ni els entesos en sistema financer podien creure que mai les caixes podrien tenir problemes per no poder pagar aquests interessos. Per tant, la probabilitat de que es produís aquella circumstància que fes que les caixes no poguessin pagar els interessos promesos era una probabilitat pràcticament nul·la o un infinitèssim de segona. Llavors, esclar, què passa? Ara, molts tenedors d'aquestes obligacions diuen, escolti, a nosaltres no se'ns va avisar. Això jo crec que alguns deuen ser absolutament cert. I hi ha casos que hem vist i hem sentit per televisió que, home, que fan creure que hi va haver un abús claríssim. Ara, altres casos tampoc són exactament així. Per què? Miri, la gent, la meva experiència és que la gent tendeix molt a subestimar els riscos. I sobretot, curiosament, en contra del que un creu, és la gent amb menys diners la que més subestima els riscos. Els explicaré, per exemple, casos concrets que he viscut. És a dir, escolta, és que em donen un 6%. Si subscric una preferent, em donen un 6%. En canvi, si faig un dipòsit, em donaran només un 4%. Home, de subscriure una preferència, escolta, sí, però per què et donen un 5% i no un 4%? Perquè hi ha un risc. Perquè aquest risc, home, però això no es produirà, per tant, escolta, jo no vull renunciar a un 6%. Per què m'he de conformar amb un 4% si puc tenir un 6%? Sí, bueno, però un 6% amb risc. I això, la gent diu, però això no es produirà. Llavors, jo crec que també hi ha gent que es va deixar endur massa perquè les preferents oferien una rendibilitat més gran que no pas les altres modalitats alternatives. Ara, jo crec que efectivament doncs, va ser un error el que la llei permetés les emissions de preferents,
va ser un error de les caixes i sobretot les fórmules emprades per convèncer els subscriptors no sempre, suposo, que van ser correctes, per dir-ho així. Potser en el cas de continuar amb Caixa Laietana i el fet de que s'autoritzessin el canvi de les preferents per accions de Bankia, aquí no podríem dir també que el Banc d'Espanya ho podia haver aturat? Sí, sí, el que passa és que l'Espanya que no va ser un temps. Es fa molt difícil entendre com el Banc d'Espanya va estar darrere tot el fenomen Bankia. Perquè, esclar, tot això de Bankia va ser una autèntica, no disfunció. Van crear un Consell d'Estat. Quan el Banc d'Espanya diu les caixes massa polititzades, per tant això, es crea Bankia, que és una societat anònima, i si vostè mira el Consell d'Administració de Bankia, resulta que els noms que hi veies eren Rato. Tots polítics, tots, no? Hi ha unes remuneracions brutals. Per tant, això de Bankia va ser, per dir-ho, una estació col·loquial castellana, una veia de negres. I en el cas, els negres, en aquest cas van ser els pobres de les preferents de la Lletra. Perquè, esclar, sortir, recordin, l'imatge aquella de Joan Rato tocant la campana a la Borsa de Madrid, salimos al 3,7, inviertan en Bankia. I aquí jo crec que va fallar la Comissió Nacional de Mercat de Valores, a l'Ordre d'Espanya i al Ministeri. Dos, tres van creure que hi van creure que l'Estat ja faria s'encarregaria de resoldre els problemes a Bankia i de permetre que Bankia fos. S'ha acabat la crisi financera, per això, doctor Serra Bombera? No ho sento, però no. Volem més fusions? Fusions? Jo espero que no, perquè no hi ha una altra qüestió. Què és el grau de concentració del sistema financer? No comença a ser preocupant, és a dir, si un agafa els tres, arribem als cinc, les cinc entitats financeres espanyoles més importants, Santander, BBVA, La Caixa, Sabadell, Popular, aquests cinc, què representen? Quina quota de mercat representen? Quin del sistema financer espanyol? No ho sé, però això és el 60-70%. Clar, un 60-70%, ben bé un 70%, vol dir un grau de concentració molt gran i poca competència. Per tant, a mi com a estalviador o fins i tot com a inversor, jo preferiria un sistema financer amb més competència i més disgregat. Si encara es permetessin més fusions, arribaríem, si no al monopoli, a un oligopoli excessiu. Jo crec que tenim ja un grau de concentració que no ens permet cap altra fusió. Home, si em diu la fusió entre Ibercaja i no sé què, que són coses relativament petites, potser sí, perquè no venia allà pràcticament això. Ara, que el Banc de Santander es quedés, diguem així, Caixa Catalunya, o es quedés, o Catalunya Caixa, o es quedés, no sé, home, seria ser la persona, i a Catalunya encara més. Bueno, doncs aixequem aquesta sessió. Moltes gràcies.